que no hi ha això, no? Per fer la crema catalana seguim aquí les receptes. Aprofitarem també per una mica de cuina, que és això de fer diverses coses alhora. Ja farem una aplicació que no teniu aquí de recepta, que és el ras de gitano de crema. Farem un de crema i un de nata. El de crema serà només estesa sobre el biscuit i l'enrotllarem, i el de nata serà farcit tot de nata. D'acord? Llavors sé que comenci, llavors anirem canviant els dos per anar... Si us perdeu, aneu agafant el dit i ens ho dieu. Digues per la crema catalana que necessitem és fer una infusió que és amb la llet. Tenim 1 litre de llet, la ficarem en un cassó. Després tenim la canyella amb branca. Un tema també important que és la pela de la llimona. Hi ha gent que el que fa és pelar i secar el que és deixar-la en l'aire amb un fil, secar la pell de llimona. També és molt aromàtica. L'únic que a vegades per la pressa no tinc temps, però va molt bé pelar una llimona, més si tenim llimones al jardí, deixar-les amb un fil, deixar-les secar a l'aire lliure i tenim una pell molt aromàtica de llimona. També és molt important, quan pelem la llimona, que no hi hagi aquí ningú tros de llimona. I si pot ser que tampoc hi hagi pèl blanca. La pèl blanca és amarga, però també es pot anar bé. A vegades una crema una mica amarga, àcida, ens va molt bé. I el que fem aquí, després és pelar la llimona, la posem aquí. Què passa si tenim una mica del que és la polpa, no la llimona, que és un àcid. Un àcid farà que la llet talli. Per fer a vegades que hem fet aquí el mató, el fem a casa, amb un àcid el quallem. Heu d'evitar que no hi hagi cap tipus d'àcid. Una vegada aquí els recipients, és molt important tapar amb un film el que és la infusió. Perquè llavors muntem pla de rovell, fem de mescla. Si no fiquem llevadura, en aquest cas no farà falta, perquè tampoc al utilitzar farina no poden ficar fruits secs quan fiquem pa de pastís. Doncs com no hi ha molt de sòlid, ja ens va bé que pugi una mica, però que no pugi moltíssim. Nosaltres no volem una base de pa de pastís per fer un pastís, que també ens serviria. Nosaltres al restaurant fem servir aquesta base per fer pa de pastís. Llavors el que treballem, amb no ficar el midó, el que necessitem és l'aire natural que incorporem de multar. Muntem una mica el rovell i a la clara, llavors ja afegim el sucre allà, els 100 grams. Llavors fem allò que trobareu en els llocs que es diu blanquejar, que és més amb rovell sol. Normalment ho trobareu rovell sol amb el sucre que fica blanquejar. Aquest és el sol. Llavors és això. Amb això s'ha fet una mica de paciència, perquè el que hem d'anar muntant és anar incorporant aquest aire, no ficarem res més. Llavors simplement aquest aire que queda al batut, quan fiquem al forn, pujarà una miqueta, simplement quedarà esponjós, llavors ho podrem doblegar bé per sobre de gitano. Després farem el pescat i la connexió molt bé. Com a plat, és una mica emprenyador l'espinac. Necessitem molt espinac per fer, ja ho heu vist, que hi ha molta quantitat i queda poca cosa. Si volen bé. Després acabar amb un rellenet d'oli d'oliva. Perfecte. I ja està, un plat molt senzill. Els de porc i els cargols. Els pols de porc, amb 2 horetes, estan bullits. Primerament, el dia abans els deixo amb aigua, una mica vinagre i sal per treure una mica de gust del peu de porc. El deixes a la nevera, 12 hores i està bé. Després treus aquella aigua, la tires i els fiques en una olla a bullir-los amb herbes aromàtiques. Fiques el sal, bols de pebre, fiques farigola, llaurer i ho bullis 2 hores. És important, traient l'espuma aquesta que fan una espumeta així, la vas traient i ja està, el peu de porc el deixes refredar i llavors els cargols. Els cargols el que faig jo, els fiques a netejar amb aigua, sal i vinagre i els vas passant aigua. Fins que vegis que l'aigua ja surt ben transparent, llavors ja els pots ficar a bullir, ja han deixat anar tot el nutrit. Jo els fico amb aigua sempre a foc molt lent, omples l'olla, fiques els cargols i només no hi fico ni sal en aquell moment, només hi fico el llaurer i farigola i els fiques a
foc molt lent, que no bulli l'aigua, i llavors ells van sortint, perquè si fiques a foc fort s'amaguen dintre i es queden dintre la closca i no surten. I a foc molt lent fins que es queden morts. Llavors ja quan estan morts, que ja veus que ja si els toques ja no es mouen, llavors sí, pots ficar més foc i llavors quan comença a bullir els paro. Ja els paro, els corro i llavors aquí tenim els trocs de foc bullits i això. Ja podrem començar a fer el plat llavors. Agafem. A veure. Fiquem una paella. I llavors aquesta i la recepta del cocos, quan estan bullits el que cal els emfarina una miqueta. Més que res per donar-li, perquè és especial la salsa. Un bon llom de bacallà, de la part alta, ja la van fresca, ja sempre és important. Estarem fregint. La preparación del bacallà, del llom, que es de seco, que lo cortan con la máquina esa, y después desalado tiempo. Sí, esto de la técnica de salado es esto está porque cuando iban al norte por los barcos, pues necesitaban tener un modo de conservación. Ahora hay los de ultracongelación o de inyección, que ya nada más que cogen el bacalao, te lo despiezan y se lo meten por un tren, se lo congelan directamente, pero yo creo que antiguamente pues lo tenían que hacer en salazón para que aguantara pues, todo el viaje, las calores y lo demás. Hay que bajarlo. Per desalar, pues eso es probar. Yo usé por probar. Ahora mismo ya te lo venden ya en producto de sal, pero hay gente que es maniática con esto. Por ejemplo, si queréis hacer un estofado de garbanzos con bacalao, o estofado de bacallà, bueno, parlo en català o en castellà? En català, el corpus de Catalunya, sí. Pues si vols fer un estofat de bacallà amb cigrons, per exemple, si el blanc, el que fa és tallar la cocció una mica de l'all. O sigui, ja veureu que per molt que s'us enrossi, quan li tireu el llit no segueix cuinant. I després, una mica de... El pebre m'agrada ficar-lo, el pebre d'adós m'agrada ficar-lo al final, perquè el pebre d'adós es crema molt ràpid. Una mica de julivert picat. Això ja va a gust. Som un celler familiar, una empresa, que ens dediquem al món del vi des de 1914 i els caves van començar-los a fer cap al 88. Antigament eren comerciants de vins, llavors cap al 80 van començar a elaborar els nostres vins i a tirar cap al sector de la qualitat, botellem ja partides i deixem d'estar al dia graner. Llavors, la malvasia de Sitges que us he portat és l'única que ve de Grècia. Hi ha altres noms de malvasia, però diguéssim que aquesta, la malvasia de Sitges, és originària de Grècia. Nosaltres l'elaborem amb un 5% d'inoxidable, parlem d'inoxidable perquè ja no té barrica, i el reste de la malvasia de Sitges en boca acostuma a ser molt fresc. O sigui, passem de frescor amb l'acidès. I aquest amb la fusta, sí que es nota poder una mica més que la fusta, però li dona molt de volum, molt de greix i que sigui molt llarg i persistent. O sigui, rebem, esperem i sempre va sortint la malvasia. No és allò que te'l veus i s'acaba amb ser.